la Carme Dalmau, que és la ponent de la Comissió d'Imatge i membre de la Comissió Fiscal, que tractarà sobre tot el tema de les novetats formals d'aquesta campanya de la renda. El doctor Jordi Altaió, que és el ponent de la Comissió Fiscal i Tributària del Col·legi de Gestors, que ens parlarà més de les novetats més a fons, més de normativa aplicable en la campanya de renda, i després el doctor Lluís Alonso, que també és membre de la Comissió Fiscal del Col·legi de Gestors Administratius de Catalunya, que es centrarà més en tot el tema panameño. Ja sense més preàmbul, li passo la paraula a la Carme Dalmau. Una cosa, si voleu, feu les preguntes a mesura que vagi parlant el ponent. Gràcies. Hola, bon dia. Bé, jo us parlaré d'aquest nou sistema Renda Web que està provocant un desgavell als nostres despatxos professionals, perquè resulta que la campanya a través de Renda Web l'han obert el 6 d'abril, quan els professionals o els contribuents que no tenen accés a internet no es poden presentar les rendes fins al 10 de maig. Per tant, hi ha més d'un mes d'un decalatge que això provoca un greuge comparatiu, diguem-ne, contribuents de primera i de segona, i amb els de segona i els més perjudicats som els despatxos professionals, perquè venen els clients i et diuen presenta'm la declaració de renda, i és que sí, la podem confeccionar, però tenim l'accés tancat, no les podem presentar. Aleshores, Renda Web, que permet presentar les declaracions a través del mòbil, les tauletes o els smartphones, això provoca que la gent, amb el desfici de que li tornin els diners, perquè Hisenda està dient ja que ha tornat el 80% de les declaracions, però si fem el promig, per renda el que torna són uns 640 euros, vull dir que les fortes devolucions no vindran fins al setembre amb molta sort, i la majoria al desembre. Llavors, amb la falera d'aconseguir la devolució que et toca, confirmen l'esborrany o la proposta de declaració amb el programa que els hi surt, no hi ha errors que no els detecten, i aleshores, si l'error és en perjudici del contribuent, no pot tornar a accedir al programa i rectificar. Haurà d'anar a presentar un recurs sol·licitant els ingressos indeguts, de manera que aquella renda que Hisenda li prometia que li tornava ja, li tornaran com a molt al setembre o més enllà, perquè fins que no el revisin i comprovin l'error, que és cert. Ara, si l'error és contra el contribuent, dient que s'ha oblidat de declarar uns ingressos, aquí sí que l'administració actua d'ofici. Anirà perquè considera que el responsable de presentar l'esborrany o la declaració és el contribuent, malgrat les dades li vinguin d'Hisenda. Llavors, aquí, si ha declarat menys ingressos perquè en aquell moment l'esborrany no estava actualitzat, perquè pot ser que tu avui miris l'esborrany, et surten unes dades i al cap de 15 dies o un mes hi hagi més dades incorporades. I tu l'has fet amb el primer esborrany, Hisenda et girarà una paral·lela, et reclamarà la quota, que és normal que haguessis hagut de pagar, més els interessos de demora, més una sanció. Vol dir que el contribuent es refia de l'esborrany i el perjudici sempre va per ell perquè és el responsable. Per altra banda, per exemple, el cas dels immobles, Hisenda diu, nosaltres traiem les dades dels immobles del cadastre. El cadastre realment és un desastre. En lloc d'anar al registre de la propietat, que és on estan registrats els immobles, no, agafa el cadastre i diu, nosaltres ho traiem d'allà si un cas revisiu. Molts contribuents els hi han imputat immobles que no són d'ells. Llavors, et ve una declaració paral·lela, una liquidació paral·lela i et diu, vostè té aquest immoble que no ha declarat. Llavors, demostra que no és teu, vés al registre, demana un certificat negatiu que tu no tens aquell immoble i bueno, diguem-ne que aparentment Hisenda vol donar l'aparença que ajuda el contribuent quan en el fons el perjudica, li posa més cost perquè dels errors després haurà d'anar amb un professional i els professionals que estem ajudant-los ens perjudica molt més creant el desgavell de que no podem presentar les declaracions fins al 10 de maig, quan ells han obert la campanya el 6 d'abril. És a dir, si jo ara vaig a un gestor i faig una declaració,
no te la podem presentar. Perquè és que tenim l'accés vetat. Diana, des dels programes nostres, sí, la podem presentar si anem amb el programa d'Hisenda. Però vull dir, des dels programes informàtics que tenim als despatxos, no tenim accés. I aquests errors són més que els altres anys per detectar-los? Bueno, és un 80% dels esborranys que contenen errors. I després una cosa molt divertida. El primer dia que es va obrir, el 6 d'abril, que es va obrir la campanya, es va col·lapsar la web d'Hisenda. I a més, llavors tu anaves a buscar dades fiscals, igual et sortien d'un altre contribuent. Jo vaig mirar si sortien les del ràdio, però no estaves a Panamà. Sí, però vull dir que... A l'Agència de Protecció de Dades, jo no sé quina... És a dir, si l'Agència de Protecció de Dades ha de fer alguna cosa amb això, encara que només s'hagi vist en un cas... Hauria de sancionar... No sé si això és motiu d'alguna sanció o d'alguna... Home, s'hauria de sancionar l'agència tributària. No? Home, és perquè han d'obrir un termini que és a nivell polític, jo ho veig, entens? Perquè després les devolucions, les rendes que tenen accés a la renda web són devolucions, això, d'una mitjana de 600 euros. La gent que els hi han de tornar molts diners, aquests no poden presentar-la a partir del 10 de maig. Tenim que pensar que l'impost de la renda, el subjecte passiu, és el ciutadà. No estem parlant d'un empresari ni d'un professional versat en la matèria, és el ciutadà. Llavors, crec que tota la divulgació i tota la informació que es doni sobre els aspectes formals, que ja són de per si farragosos pel ciutadà normal, tindrien que ser el més homogenis possibles. Tu imagina't la cara que se li queda als ciutadans que entren als nostres despatxos, quan els diem, quan veuen per la tele que la campanya de renda fa 2 setmanes que ha començat i que si no ha presentat la renda sembla que és com tonto perquè ja tindria la devolució i arriba a la gestoria que coneix del barri o per qualsevol motiu i resulta que el gestor li diu que no li pot presentar la renda perquè fins al 10 de maig no la podrà llançar contra la web d'Hisenda. Això crea un desconcert que no és positiu per la campanya de renda. Jo crec que això es tindria que rectificar en edicions futures de la renda. Els professionals ens sentim que cada dia Hisenda ens exigeix més i ens tracta més malament. Alguna pregunta més? Hola, bon dia a tothom. Jo volia fer una reflexió sobre el que s'ha vengut per part de l'administració d'aquesta gran reforma de l'impost sobre la renda i que el que ha vengut bàsicament és que tothom pagaria menys impostos, en aquest cas menys impost sobre la renda. I aquesta afirmació no és certa del tot, és a dir, sí que és cert que hi haurà gent que pagarà menys impostos, però hi ha gent que en pagarà més d'impostos, amb una reforma pensada per pagar-ne tots menys. Amb la qual cosa, jo crec que és una reforma que té dues vertents. Una vertent que és innegable és que els tipus impositius han baixat i també és innegable que els trams de l'escala de gravamen de l'IRPF per la base general ha baixat. Però aquí s'ha muntat un lío monumental. Mireu, quan l'administració fa l'escala de gravament estatal, estableix 5 trams de l'escala de gravament i al mateix moment estableix que el tipus mínim és el 9,5% i el tipus màxim el 22,5%. Però què ocorre? Que les comunitats autònomes tenen capacitat per fer la seva pròpia escala de gravamen, amb la qual cosa l'escala de gravamen estatal i de les comunitats no coincideix, amb la qual cosa ocorre que aquest estalvi teòric de la reducció dels tipus de gravamen i de les bases de gravamen no és exactament així. Us poso un exemple. Com us deia, l'escala estatal, 5 trams, el tipus mínim, el 9,50, el tipus màxim, el 22,50.
La base màxima, 60.000 euros. Ens ha quedat clar, com a dato? Agafem la de Catalunya. La de Catalunya, en vez de 5 trams, en té 6 de trams. Però és que no us ho perdeu. El tipus mínim és el 12% i el tipus màxim el 25,50. Com us deia abans, a l'escala de gravament estatal, la màxima base són 60.000 euros. A Catalunya, la màxima base són 175.000 euros, amb la qual cosa no sembla en res la base estatal, les bases i quotes estatals amb les bases i tipus de les comunitats autònomes. Això ha creat un desgavell tremendo. Què ha passat? Que sí que és cert que al baixar els tipus impositius, això afavoreix amb un col·lectiu molt important de gent, que són els assalariats. És a dir, no hi ha dubte que els assalariats, amb la reforma de la llei de renda, tributaran menys. I us he fet un exemple. Mireu, un assalariat que cobri 25.000 euros a l'any, amb l'IRPF del 2014, pagava d'impost sobre la renta 4.272 euros amb 68 cèntims. Aquest mateix assalariat, amb el mateix salari, 25.000 euros, amb la renda del 2015, pagarà 3.947 amb 35. És a dir, s'estalviarà 325 euros amb 33 cèntims, que és un 7,6%. Queda clarament diàfan que per un assalariat la modificació de l'impost sobre la renda li representa un estalvi important. Però igual que hi ha aquesta vertent, que és l'estalvi que genera la reforma per tots els assalariats, hi ha una altra vertent que el que crea és major tributació. La modificació de la renda ha eliminat i ha agreujat la tributació de tots aquells contribuents que percebeixen o bé rendiments del capital, és a dir, dividendos, o bé que percebeixen rendiments del capital immobiliari, és a dir, lloguers, o bé que perceben guanys patrimonials. Per què? Doncs perquè, bàsicament, l'exempció dels 1.500 primers euros de dividendos l'han eliminat, perquè la reducció dels rendiments dels lloguers del 100% l'han eliminat, perquè les reduccions per rendiments de més de 2 anys l'han passat del 40 al 30%, perquè s'ha eliminat els coeficients d'abatiment quasi, perquè s'ha eliminat els índexs correctors monetaris, i això ha portat que si realment tu en vés a ser un assalariat, ets una persona que viu de lloguers o viu de dividendos i interessos, et surt més car. I us he posat un exemple. Igual que hem vist que un assalariat que guanya 25.000 euros, la declaració de la renda li surt més barata, he fet el mateix exemple, un contribuent que té una base de 25.000 euros, però que en vez d'obtindre els 25.000 euros d'un sou, els obté 1.500 euros de dividendos, obté lloguers i obté un guany patrimonial. Seguim l'esquema. Un contribuent que té lloguers, dividendos i un guany patrimonial. Import total 25.000 euros. Aquest senyor, aquest contribuent, amb el 2014 pagava 0. 0 és 0. Aquest mateix contribuent, el 2015, tindrà que pagar 1.243 euros amb 75 cèntims. És dir, conclusió, que la reforma teòrica per la baixada dels tipus impositius és certa, això és veritat. Però aquesta baixada dels tipus impositius, com que té un altre vessant, que són eliminacions que han fet de determinats conceptes, fa que no tots els contribuents en surtin beneficiats. I llavors tindrem 2 tipus de contribuents als quals els afecta la reforma. A, els que els és molt beneficiosa, bàsicament assalariats,
i els que li és molt perjudicial, bàsicament la gent que viu de rentes de lloguers o d'altres tipus d'ingressos que no són rendiments del treball. Nada más. Clar, el que passa... Clar, però el que s'ha intentat fer és beneficiar aquest 80% de contribuents que procedeixen de rendes del treball, que és la gran massa dels contribuents. I l'altre resta dels contribuents són els que en surten perjudicats. Sí. Preguntes? No? Doncs llavors el doctor Alonso. Bon dia. A mi em correspon fer algunes consideracions per part del col·legi respecte del tema aquest que ha agafat tanta volada dels papers de Panamà i en el seu moment fer algunes recomanacions a el que serien els contribuents en general. És curiós perquè realment jo crec que s'està corrent el risc que al final tot l'escàndol dels papers de Panamà sigui més un escàndol de revista de paper cuixer, que no pas d'un tema de fiscalitat. En què em baso per fer aquesta consideració? Doncs portem 2 setmanes i mitges aproximadament, cada dia se'ns està donant una informació de caire potser un tant sensacionalista i fins ara no tenim la seguretat de que cap de les persones que han sortit realment en aquests moments siguin deutors d'Hisenda. És a dir, se'ns està donant una informació temporalment allunyada. S'està parlant dels anys 90, del principi dels 2000, però clar, això no vol dir que aquestes persones que apareixen en aquests papers no hagin pogut en el seu moment regularitzar la seva situació fiscal i en aquest moment l'únic rebuig que poden rebre és de tipus moral o social, però possiblement no jurídic. És una incògnita que tenim perquè, a diferència d'uns altres casos, i això és una que em sembla que des del punt de vista periodístic hi ha que valorar també, no s'ha pogut tenir un accés directe a el que és la informació, sinó que és una informació elaborada la que realment es fa arribar a la societat. És a dir, que tindríem que fer una crida a la prudència davant de les reaccions que suposa aquest escàndol dels papers de Panamà. Per començar, encara que Panamà, evidentment, com a estat, està seriament perjudicat per aquestes notícies, de moment no recordo que hagi sortit a cap lloc que Panamà hagi incomplert les seves obligacions d'intercanvi d'informació que ja té subscrites amb uns altres països i que justificarien, per exemple, una cosa que també ha semblat molt escandalosa, i és que Espanya tragués a Panamà de la seva llista de paradisos fiscals en l'any 2011. Però la treu, encara que sí que pot haver-hi un trasfons econòmic amb la participació d'empreses espanyoles a les obres del Canal de Panamà, la treu jurídicament perquè signa un acord d'intercanvi d'informació, que és el requisit que demana l'estat espanyol per, diguéssim, esborrar el nom dels paradisos fiscals de lo que és la llista interna. Aleshores, insisteixo, de moment no s'ha vist que hi hagi cap infracció d'aquests compromisos internacionals que té assumits Panamà. Hi haurà que veure, evidentment, però d'això no es parla. En segon lloc, he de tenir present també que Panamà ha sigut, diguéssim, un destí atractiu pels diners que no es volien declarar, i suposo que això sí que té molt a veure amb aquestes notícies que ens estan arribant, també en funció de determinades condicions històriques. És a dir, tot i que fa molt temps que Panamà és un paradís fiscal, va arribar un moment on realment va tenir un atractiu especial que coincideix aquell moment en el qual a nivell europeu s'aprova una directiva que implica practicar retenció als interessos i als rendiments del capital d'aquells capitals que estan situats fora del país d'origen del seu propietari. És a dir, com que dintre del que seria l'entorn europeu hi havia una sèrie de paradisos fiscals, Andorra, San Marino, Liechtenstein, Mònaco, el que es va aprovar fa
uns 13-14 anys va ser una solució intermitja, és a dir, et deixo mantenir l'opacitat respecte dels teus clients a les entitats financeres d'aquests països, però això sí, a canvi, tu els hi practicaràs una retenció que arribarà en el seu moment al 35% dels rendiments i aquestes retencions les repartirem, una part pel paradís fiscal i una altra part pel país d'origen del titular de la compta, però sense dir-li noms i cognoms del titular de la compta. Com que això afectava a un conjunt de persones que no estaven disposades, diguéssim, a fer les paus amb la seva hisenda nacional, doncs això va provocar que es busqués uns altres zones geogràfiques on anar traslladant els diners. I per això amb el temps doncs, hi ha hagut un canal més o menys transitat de diners que han passat d'aquests paradisos fiscals europeus, que han anat cada cop estant més compromesos, no diré controlats, però sí compromesos amb els països veïns, i aquests diners marxaven a Panamà. I Panamà, doncs, per una part, tenia secret fiscal, tenia també un sistema de registre mercantil molt diguéssim, fàcil de transformar en opacitat i, a més, tenia un sistema de tributació que feia que aquelles societats que estaven establertes a Panamà no tributaven per les rendes que obtenien fora. De tal manera, evidentment, era un lloc molt agradable i molt tranquil per situar-se. Això, evidentment, ha canviat, però possiblement els datos que estan sortint sí que tenen a veure amb aquesta època del passat. La situació en aquest moment quina seria? Doncs no ho sabem perquè no se'ns dona informació de l'actualitat, se'ns dona només informació del passat. Ara, què passarà a partir d'ara, per exemple, en Panamà? Bé, doncs Panamà té l'estrany privilegi de ser en aquests moments, justament amb Bahrein, els únics dos estats del món que no s'han pronunciat encara sobre quan adoptaran els paràmetres obligatoris d'intercanvi d'informació tributària a nivell internacional. Això sembla que canviarà, és previsible que canviï, de fet, hi havia alguna notícia que ha dit que en el G20 properament es pressionarà a Panamà perquè realment ja doni una data, però també Panamà diu que tot dependrà una mica de que sigui compatible amb la nostra sobirania com a estat. És a dir, que clar, hi haurà que veure com funciona. Però la veritat és que a dia d'avui formalment no hi ha paradisos fiscals. Formalment, ojo. Formalment vol dir que la OCDE va passar d'una època on establia un sistema de llistes, la llista negra, la llista gris fosca, la llista gris clar, i llavors els que estaven a la llista negra feien el possible per passar a la llista gris i d'aquí finalment sortir. Per què? Doncs per una part per la pressió internacional, per al descrèdit i per una altra part també perquè al final això es podria dir que històricament en dues etapes, la primera seria els atentats de Nova York del 2001 i la segona seria la crisi econòmica del 2007, doncs en aquests dos moments històrics els països del concert internacional decideixen que s'ha acabat això que els paradisos fiscals funcionin com funcionaven i s'ha començat a incrementar la pressió de forma progressiva i es podria dir que no ha acabat, que aquest és un procés que no ha acabat. Però quan ja es va aconseguir que tots els antics paradisos fiscals diguessin evolucionarem cap a el que seria una homogeneïtzació de la nostra situació a nivell internacional i una acceptació per part de la comunitat de les nostres peculiaritats, llavors es va establir una altra cosa. Es va dir, escolta, l'horitzó quin és? L'horitzó desitjable és l'accés a la informació tributària estigui on estigui, que s'ha transformat amb els intercanvis d'informació tributària automàtica entre països que es començaran a posar en marxa el 2017 i en el 2018. I llavors la tasca ha sigut anar, diguéssim, convencent en aquests antics paradisos perquè ells mateixos es manifestaren a favor de subscriure aquests compromisos de permetre l'intercanvi internacional d'informació automàtica o en el 2017 o en el 2018. La OCDE periòdicament publica un estat de la situació i en aquest moment hi ha 55 jurisdiccions que faran l'intercanvi d'informació el 2017, és a dir, dintre de res, i després hi ha 43 jurisdiccions que ho faran un any després, el 2018. I Espanya ara està, diguéssim, insistint en avançar
les dates, és a dir, suposo que es tracta de que els que es van comprometre el 2018 ho avancin en el 2017. És a dir, mesures es prenen. El que ja veurem és si realment són efectives, però clar, la prova de foc per treure's de sobre l'etiqueta, la denominació de paradís fiscal, és quan es tingui que fer aquest intercanvi d'informació que la informació es doni. Perquè aquelles jurisdiccions que no la donin faran un pas enrere i evidentment hi haurà conseqüències. I aquestes conseqüències, que de forma molt educada poques vegades es diuen, poden suposar pràcticament l'expulsió del sistema financer. Si no et deixen treballar, per exemple, a la Unió Europea o als Estats Units, ja em diràs tu per què vols tenir un banc. És a dir, que les sancions poden ser màximes. Dit això, home, nosaltres creiem, evidentment, que hi ha que complir les lleis fiscals, que hi ha que tributar com està establerta la normativa de cada país, i clar, això, encara que potser no reflecteixi directament incompliments fiscals que encara es poden exigir per problemes de prescripció, sí que és un toc d'atenció per tots aquells col·lectius, aquelles parts de contribuents que encara no hagin regularitzat. I no estem parlant de regularitzar només el que puguin tenir a Panamà, regularitzar en general. És a dir, sabem que en el seu moment va haver-hi una amnistia fiscal fa uns anys, va ser molt criticada, que aquesta amnistia fiscal, ja que posar-la en relació amb el model 720, les obligacions d'informació sobre els elements patrimonials que hi ha a l'estranger, i a partir d'aquí són eines tan importants que és esperable que realment l'administració espanyola faci una tasca de busca i captura, per dir-ho d'alguna manera, de control sobre el que són elements patrimonials no declarats, i aquell que sigui detectat ja que advertir-li que tindrà unes conseqüències extremadament dures des del punt de vista fiscal i des del punt de vista sancionador. Aleshores, dintre d'aquest entorn de campanya de renda on el contribuent va veure el seu gestor, el seu assessor, i ja es prepara, diguéssim, per la renda actual i li comenta i com ho farem això per la renda de l'any que ve i tal, és el moment també de, si hi ha que explicar alguna cosa, explicar-ho i posar-se al dia, perquè si no es fa voluntàriament, les conseqüències després seran molt pitjors. Moltes gràcies. Preguntes? Tot i que és relativament recent el cas dels Panama Papers, encara heu notat, no tant pel contribuent que ha de regularitzar alguna cosa, sinó pel que paga sempre, algun canvi o en l'estat anímic, sobretot ara que ens toca pagar l'impost de la renda, no sé si heu notat alguna. Home, la gent que tenia coses pendents de regularitzar, és veritat que potser hi ha un cert interès per dir, bueno, escolta, i si això ho féssim com sortiria? Perquè, clar, no vull tenir líos. Crec que és una reacció humana molt raonable. Abans que comentàveu de la rebaixa als assalariats a tots, és en tots els trams o hi ha algun tram també que es veu, No, que no es veu beneficiat per la rebaixa? en tots els trams. A tots els trams. Alts, baixos, mitjans? Sí, però és que no és el mateix estalvi als trams mitjans que als trams baixos i als trams alts. És a dir, el màxim estalvi es produeix al tram baix i al tram alt. I el menys beneficiat, però segueix sent beneficiat, són els trams mitjos. Això, dit així, tornant a la qüestió, que el rentista, diguéssim, li surti pitjor, en principi pot semblar positiu, perquè no farà menys el treball. Però clar, aquí estem parlant no només d'un tio que té rentes de 2 milions d'euros l'any, sinó del que pensionista potser que viu d'uns lloguers, no? Clar, és que l'exemple que jo et posava, El pensionista que cobra pensió, la part de pensió, la part de pensió li baixaria i la part que tingués de lloguers de vivendes li pujaria, però és que l'exemple que us he posat jo, obtindre 20.000 euros de lloguer no és que siguis el gran rentista del món mundial, és que tens un pis llogat. Passa que, per exemple, de totes maneres, el missatge final, diguéssim, la moraleja, com que si comparem amb la tributació del 2011, continuem pagant més del que pagàvem el 2011, crec, no? Del 2011? Sí. Segur, sens dubte. És a dir, el que has aconseguit és una rebaixa respecte del 2014, però no respecte del 2011. I fins i tot aplicant-la l'any que ve. Sí. No tornarem
no he sentit a cap polític que s'atreveixi a dir-ho. A veure, les amnisties fiscals en general no són una cosa extraordinària. Aquí la del 2012 es va presentar com si hagués sigut la caiguda a l'abisme de la immoralitat. Són molt habituals a molts països. Per exemple, als Estats Units hi ha amnisties fiscals per estats. I tu diràs, bueno, potser no és l'impost sobre la renda, potser no, però són impostos que deus a l'Estat o deus potser a una corporació local i hi ha amnisties fiscals. Alemanya ha fet amnisties fiscals, Portugal ha fet amnisties fiscals, Itàlia no et dic. És a dir, és un instrument més, primer per aconseguir recaptació i evidentment per anar tancant el cercle. L'amnistia fiscal de l'any 2012 és veritat que no va ser un èxit des del punt de vista de la recaptació directa, però sí que té després una mena de complement, que és aquest model de control dels elements patrimonials que es tenen a l'estranger. I per aquesta via sí que l'aflorament de béns és extraordinari. És extraordinari. Crec que podem parlar d'uns 120.000 milions d'euros aflorats. I no és tot, ni molt menys. Hi ha molta gent que després s'ho ha repensat i s'ha penedit de no haver aprofitat l'amnistia fiscal del 2012 i de no estar al dia amb el model 720, perquè o fas una cosa i fas l'altra o estàs realment amb el peu canviat. Llavors, jo no sé si és el moment adequat, jo diria que no, tal com està el país, no crec que sigui el moment adequat, però sí que hi hauria que perdre una mica de por a parlar de l'amnistia fiscal i no caure en un dogmatisme excessiu. És a dir, al final el que interessa és que entrin els diners, perquè si entren els diners es poden fer rebaixes d'impostos. Espanya té una economia submergida i una pèrdua de recaptació anual de 70.000 milions d'euros. És quasi el mateix que la recaptació per a l'IRPF. És a dir, totes les mesures que vagin a rebaixar això, ja siguin de tipus repressiu o siguin d'incentiu, s'han de valorar. I les de tipus exclusivament repressiu no han aconseguit, per exemple, evitar que la gent tregui els diners fora, no declari i utilitzi els paradisos fiscals. I fa molts anys que s'utilitzen. I sí, periòdicament s'agafa un, s'agafa l'altre, però hi ha que buscar, hi ha que ser intel·ligent per una part i agosarat per una altra per procurar buscar fórmules perquè la gent declari i pagui. Crec que va ser a l'última campanya electoral o precampanya electoral i crec que va ser el ministre Luis de Guindos que va comentar la possibilitat de que el pagament del servei domèstic deduís amb un petit percentatge. Per què? Perquè si dedueix amb un petit percentatge llavors s'ha d'aflorar i si aflora, doncs un sector que encara té una opacitat o pagament en bé important, doncs quedaria molt restringit. Clar, potser dogmàticament diries, ostres, tu estàs beneficiant en aquells contribuents que poden pagar-se una minyona. Doncs potser sí, si vist així, potser sí, però de la mateixa manera et diré que gràcies a aquesta iniciativa hem contribuït a aflorar un sector econòmic important i això ha implicat més recaptació i si implica més recaptació al final, beneficis per tothom. És a dir que aquest és un país que en temes d'amnisties fiscals o de solucions imaginatives no vol assumir costos. No vol assumir costos. Hem tingut un govern que la política fiscal que ha tingut ha sigut d'esquerres. I els que tindrien que venir o els partits de l'oposició encara són potser de més esquerres. On anem a parar? Hi hauria potser que deixar dogmatismes i ser una mica més pràctics. A mi, si em permeteu, quan l'última que va ser el 2012, és que aquest terme d'amnistia fiscal és un terme que no és l'adequat. El 2012 es va dir procés de regularització, perquè tingueu en compte una cosa, amnistia vol dir perdó. I quan es produeix un procés de regularització no es perdona, simplement tributes però menys, amb la qual cosa no és una amnistia, perquè una amnistia vol dir no pagar, i la gent que es va acollir a la regularització va tenir que pagar, amb la qual cosa crec que es tindria que pensar en regularitzacions i no en amnisties. Del tema, aquest any han introduït l'avís aquest en els que tenen lloguers en propietat, o sigui, són propietaris i tenen lloguers a les vivendes, sobretot els que en temes de turisme, etc. Els diuen, escolti, té veu Bartolomeu, perquè aprofitin el termini, diguéssim, voluntari per allò. No sé si vosaltres heu detectat també
utilitzen per informar-se. El problema està en que les informacions es treuen d'aquestes grans webs. Llavors sí que s'ha produït que molta gent que tenia apartaments turístics d'aquests que els tenia llogats i que no feia mai res, s'han posat nerviosos i posi-ho a la declaració de renda. Que abans ja no ho posi, que això no ho sap ningú. Bueno, els avisen i diu... Sí, doncs com que els avisen, la reacció és immediata. Alguna pregunta més? A mi m'agradaria aclarir una cosa. Quan heu parlat de que la majoria dels esborranys tenien errors, heu parlat del 80%, això és una data que heu constatat... Bueno, de l'any passat, aquest any encara no ho podem dir. Per això, no sé si us referíeu al que ja heu pogut veure de la renda El bàsica 2014, l'any passat. sí, hi havia quasi un 80% dels esborranys contenien errors o manca d'informació. Vale, i el camí per aquest de 640 euros de devolució també és de l'any passat? No, això surt de la declaració d'Hisendes de l'Agència Tributària que ho té penjat a la web. Diguem, fent el càlcul de les devolucions que han tornat i els imports, doncs... I amb el tema de tornar als lloguers, a part d'aquesta campanya que han fet d'avís, del que ja són exercicis tancats, heu notat que hi hagi hagut també notificacions, requeriments, etc. a propietaris? Poques. És a dir, no hi ha hagut una campanya massiva de requeriments a titulars de vivendes d'això del lloguer turístic. No hi ha hagut una campanya d'aquelles massives. No. El que sí hi ha hagut una campanya massiva l'últim any va ser d'imputacions de rendes immobiliàries, que com deia la Carme, la gran majoria estan malament. És a dir, t'imputen una renda immobiliària d'un immoble que no és teu. Llavors, clar, quan reps el requeriment dient ja, le falta imputarse la renta inmobiliaria de este inmueble. Fas un escrit dient, escolti'm, el inmueble no es mío. I l'agència tributària et contesta, bueno, pues demuéstremelo. I mentre no me lo demuestre, jo li segueixo imputant la renta immobiliària. Això és una barbaritat. I això és, com deia la Carme, és conseqüència de que la informació no la treuen del registre de la propietat, que és on hi ha realment els propietaris dels immobles, sinó que la treuen del catastre, que no sé com era el pareado, el catastre és un desastre. Sí, perquè el cadastre tant pot imputar immobles que no són teus com els teus poden desaparèixer. I els poden imputar, i això m'hi vaig trobar, el van imputar a un altre propietari i llavors demostra tu que són teus. I com demostres tu que no és teu? Amb una declaració. El cas que em vaig trobar... No li ensenyo res perquè no tinc les escritures, perquè no és meu. No, però l'any passat va ser una campanya tremenda. Quan tu reps el requeriment i contestes, escolti'm, no em correspon la imputació de renta perquè aquest immoble no és meu. La teva contestació al requeriment és contestada per l'agència tributària dient-te que ets tu qui has de demostrar que no és teu. A veure, siguem seriosos. Jo tinc que demostrar que un immoble no és meu? Només em queda una solució per demostrar-ho, que és anar-me'n al registre de la propietat, demanar una nota simple informativa, fer un recurs i adjuntar la nota simple. I a la nota simple sortirà que aquell immoble és de tal senyor i no és meu. Però això és un cost indirecte molt important. Li fas tu la feina per saber qui és el propietari. I llavors l'imputarà amb l'altre. És molt greu. L'any passat va ser molt greu, això. Espero que aquest any no es produeixi la mateixa avalanxa d'imputacions de rendes immobiliàries. Perquè a més el que passa que al final la recaptació per aquestes rendes imputades és pobríssima. Hi ha més preguntes? Pues si no hi ha més preguntes, gràcies per venir a tots vosaltres i bé, concluïm ja la roda de premsa. Moltes gràcies a tots. Gràcies. Gràcies, adeu.